poema de Salvador Espriu. Els pous orbs de la nit palpen vels de claror, captiven la finor d'un cel sense cap crit. Dreçava ja el vent en l'amplitud, ocells no rondaran penells de l'alta llum clement, però quan més vessat de sang el camp antic és ja llevant i dic nous cants de llibertat.